Sabeu quants habitatges buits hi ha a Catalunya? Doncs segons l'Institut Català d'Estadística, l'any 2011 vorejaven els 450.000. Només a l'àrea de Barcelona es parlava d'entre 80.000 i 90.000 pisos buits. Tot això començant aquest període de crisi, que encara ha fet més difícil l'accés a l'habitatge, que ha fet arribar les xifres de l'atur gairebé al 20%, on els joves tenim més dificultats que mai per independitzar-nos, per trobar feina, i on fer el que ens agrada ja ha passat a ser pràcticament una utopia. Pràcticament una utopia. Creieu que en aquesta realitat es poden trobar maneres alternatives d'accedir a un habitatge? Doncs sí. Un d'aquests camins és la masoveria urbana. Us sona la paraula masoveria? Déu-n'hi-do. De fet, la masoveria urbana no és un... La masoveria no és un concepte nou. Tot i que és molt difícil situar l'origen del terme en un període històric en concret, sabem que és un concepte molt antic i molt arrelat al món rural de Catalunya. Oficialment, el masover era qui tenia la cessió d'ús temporal d'un mas del qual no n'era propietari. Entre masover i propietari s'arribava a l'acord en què el masover s'encarregaria del manteniment del mas i de l'explotació de les terres pertanyents a la finca a canvi de no pagar un lloguer monetari i de quedar-se amb una part de la collita. Com podem aplicar aquesta fórmula tan antiga d'accés a l'habitatge per resoldre un problema del nostre present? Sabeu, us sona la masoveria urbana? Aquí hi ha... Doncs el fet que fa que hi hagi tants habitatges buits a la ciutat normalment es deu a que estan en prou males condicions perquè no es puguin vendre, i menys en el moment que estem amb com està el mercat, ni es puguin llogar. Aleshores, per què no ajuntar persones amb dificultats d'accés a l'habitatge amb cases que necessiten reformes i un manteniment? Doncs la masoveria traslladaria aquest antic sistema i el portaria al present i a les ciutats. I m'agradaria que quedés bastant clar que estem parlant d'un intercanvi. És un acord entre interessos. Cases que necessiten manteniment i gent que necessita cases. L'any 2012, jo i sis companyes més buscàvem una manera més gratificant d'independitzar-nos que pagant un lloguer. Bàsicament, perquè l'hauríem hagut de pagar amb uns diners que no teníem, que haurien d'haver vingut d'una feina que tampoc teníem. Quan vam saber què era la masoveria urbana, vam veure que era una via que s'acostava molt a la nostra manera d'entendre l'habitatge. Perquè per què sempre havia de passar tot pel filtre dels diners? Nosaltres volíem fer un contracte així perquè suposava que estaven confiant en nosaltres, noies i, a més, joves. I de temps sí que en teníem. Va ser així quan vam posar-nos a buscar una casa a la ciutat de Barcelona on fer-hi el nostre projecte de masoveria urbana. I així vam trobar el xalet Mercedes. És una casa postmodernista del barri de Can Baró, preciosa, que per les circumstàncies havia quedat buida. I nosaltres, després d'un temps de recerca, d'investigació, vam aconseguir arribar a l'acord de poder viure-hi 5 anys a canvi de fer-hi certes reformes. Des de llavors, el xalet Mercedes ha sigut casa nostra. I
us he de dir que quan començàvem no sabíem on ens estàvem ficant. Quin... I ara, a la llum de 3 anys de projecte, doncs, m'agradaria compartir amb tots vosaltres 3 grans aprenentatges. El primer seria que construir un projecte sense tenir-ne referents és possible. Quan nosaltres ens vam posar a buscar què era la com fer un projecte de masoveria i què era, vam veure que, tot i que sí que existia dins de la legalitat, no estava gens definida i no hi havia pràcticament cap exemple. I això passa perquè de la masoveria és molt difícil establir-ne unes bases. Us posaré un exemple. Què és una casa buida? És aquella que porta una setmana buida, un mes, 2 anys? És aquella que està buida tot l'any, menys les 2 setmanes de l'estiu, perquè és de segona residència? Després, com podem nosaltres, imagineu-nos, 7 noies de 18 anys, autoconstruir sense necessitat de ser professionals de l'obra? I és més, quin nivell, quina qualitat de reformes, acabats, instal·lacions ens demanarà el propietari versus quines capacitats tenim realment nosaltres com a masovers? El fet que hi hagi tants punts de valoració subjectiva fa que sigui un mal de cap per l'administració en cas allà. Podem dir que hem anat resolent els problemes a mesura que ens els anaven trobant, nedant en un mar d'incertesa i sense saber ben bé on estaríem el dia següent. Però ho hem après des de l'experiència, estant allà, i això ens ha portat també moltes coses. El segon aprenentatge va molt lligat a això que acabo de dir. El fet d'haver-nos hagut d'estudiar com fer les coses. No us penseu que és tan fàcil fer que una bombeta doni llum. Com fer les coses? Com resolem cada trava legal que ens trobem? Perquè, bàsicament, per tots els problemes, ja fossin domèstics o tècnics, pràctics, legals, no hi havia respostes escrites. Llavors, el fet d'anar-se preguntant totes aquestes coses ha fet que ens tornem molt més espavilats a l'hora de resoldre qualsevol situació de dificultat. I és que pensem que creixem en un món tan còmode que ens hem acostumat que tot funcioni com per art de màgia. Nosaltres anem a l'aixeta, l'obrim i surt aigua calenta. I si el que ha passat allà darrere ha sigut una obra de màgia o no, això ens és igual. I arriba un moment en què, pum, una cosa deixa de funcionar com ja estem acostumats. Aleshores ve el moment de crisi, no? Bloqueig, i això com es fa? Hosti, que potser hi ha algun sistema pel darrere? No. Doncs l'altre dia, el xalet Mercedes, vam obrir l'aixeta i va sortir aigua calenta. I quasi ens posem a plorar. Bueno, de fet, tenim una ampolla de cava que està esperant la primera dutxa. I tot això passa perquè ho hem fet amb les nostres mans. I la mateixa il·lusió ens ha fet aconseguir que funcionessin els endolls, que quan plogués no ens caiguessin goteres. També ens ha empoderat molt reapropiar-nos del nostre temps. I és que molts joves es troben avui dia amb l'absurditat d'haver de treballar en feines que no els agraden, que sovint estan mal pagades, tot això per treure diners, per pagar un lloguer d'un pis que si és aquell baratet ja segurament no t'agradi gaire, no tinguis massa temps per disfrutar, perquè probablement estiguis estudiant a la vegada que estan a la feina aquesta per pagar-te el lloguer, i a més tens molt poc marge per personalitzar.
Doncs per què no treballar directament en el lloc on vivim? Nosaltres, i us he de dir que quan em pregunten a què et dediques, jo no dic, soc masovera. O sigui, tampoc és la nostra professió. Ojo, això... L'únic que estic dient és que paguem el lloguer treballant a casa. Ens el fem més nostre, ens fem l'espai més nostre i vivim més i dediquem la resta del temps a arribar a la meta utòpica de viure del que sí que ens agrada. El tercer punt, bueno, el tercer aprenentatge, vindria a dir que la generositat sí que existeix. I és que cada cop es té la idea de que la gent va més al seu aire, de que si tens un problema ningú t'ajudarà, de que la gent gran és desconfiada. Com... I som els primers responsables d'estar promovent aquestes dinàmiques. Perquè quanta gent no coneix el veí de davant de casa, no li ha demanat mai, abans de demanar a algú als nostres veïns, no, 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 ho he d'anar a comprar. És aquest els passos que solem fer. Però és que hi ha molta gent que no coneix ni qui té a la porta del costat de casa. Nosaltres, en 3 anys, hem rebut suport de tots tipus. Des dels tècnics, arquitectes, que ens van ajudar i que ens segueixen ajudant a diagnosticar l'estat de la casa i a explicar-nos quines reformes hem de fer. També hem tingut suport d'un advocat que li ha interessat precisament que estiguéssim tan perduts en el marc de la legalitat per dir, val, doncs anem a veure com ho posem a lloc. Però també hem rebut ajudes des del principi quan vam haver de fer la campanya econòmica perquè no ho havíem previst i va resultar que la reforma era molt més gran del que ens pensàvem en un principi. I també compartim amb els veïns, amb altres masovers, material i oferim ajuda a la vegada que també sabem a què acudir quan en necessitem nosaltres. Hem rebut gent també que ha vingut un dia, una setmana, només a ajudar-nos i a conèixer el projecte. I això és perquè la masoveria urbana, hi ha molta gent que li veu un potencial al darrere. Però, a més, s'han quedat bastant sorpresos de, malgrat totes les dificultats, quan els hem anat explicant, veure'ns allà treballant com uns matats i de la nostra... I, bueno, s'han acabat encomanant de la nostra motivació per no dir-li bogeria. Així que ja veieu quan gratificant pot arribar a ser un projecte de masoveria urbana. Jo crec que és una manera de posar-se a prova, analitzar-se una mateixa, els hàbits alimentaris, de consum, saber organitzar-se, saber demanar ajuda, saber també com conviure amb la gent del teu projecte, però també amb les obres, que no són companyes de pis fàcil. La masoveria encara no és el camí més fàcil i probablement el menys còmode, bueno, no, ja us ho dic jo, que no ho és. Però jo crec que val la pena. I per acabar, m'agradaria que tornéssim a pensar en aquest 500.000 de cases buides a Catalunya. No deixem cases buides ni gent sense casa.